Filmació des de la Mola d'en Cosme o Cabaràs, també anomenada Roca Roja, uns 1000 metres sobre el nivell de la mar. Diumenge 2 de desembre del 2012, cap a les 10 del matí. Al fons veiem el monticle de Sant Xuxim de la Menadella i el parc eòlic de Rafolles Menadella. També es veu el parc eòlic de la Mola de la Todolella, la Torre Selló i en primer plano la Mola de la Vila. Al fons el parc eòlic de Manzanera a Olocau. També es veu el castell de la Todolella. La Sierra de Palomita en Cantavieja, tota nevada. La vall del riu Cantavella, la Mola de Roc en Sant Cristòfol i al fons de la vall, Forcall. L'ermita de la Mare de Déu de la Consolació i la vall del riu Calders. La Mola Garumba en la punta de la Roca de Migdia, el Mas del Chorrador, la vall del riu de Morella, es veu la punta del castell de Morella i també el capdamunt de la Mola d'en Camaràs.